Benvinguts al canal de Fisioteràpia La Trobada. Avui anem a aclarir unes qüestions de dolor de genoll i les implicacions de l'artrosi. Alguns dels missatges habituals que reben els pacients és que tenen un contacte os en os, que són massa joves per a rebre una pròtesi o que l'única solució final per a aquest tipus de quadres és la cirurgia, però sabem avui en dia que no és així. Moltes vegades el missatge del contacte os en os en l'articulació al pacient li pot transmetre un missatge o una visió catastròfica respecte a la seva articulació. Sabem que realment no n'hi ha un contacte os en os, sinó que sempre n'hi ha una porció recoberta per cartílag. El cartílag és una estructura avascular i aneural i es nutreix principalment per difusió, és a dir, que el moviment ens va ajudar a que es nutrisca l'articulació. Per això, al Centre de Fisioteràpia La Trobada anem a incloure dins del tractament una part molt principal, que serà l'exercici, junt a l'educació en la patologia i canvis a hàbits més saludables. Un missatge que reben els pacients és que són massa joves per a rebre una pròtesi. Aquest missatge el podem revertir perquè també són molt joves per a implementar un programa d'exercici i allargar el temps que necessitem per rebre la pròtesi o inclús evitar-la en un punt final. Una pregunta freqüent que rebem com a fisioterapeutes és si l'única solució per a aquesta patologia o aquest quadre és la cirurgia. Avui en dia sabem que amb un programa d'exercici, educació en patologia per a que el pacient pugui gestionar-se la seva pròpia situació i alguns canvis d'hàbits cap a una direcció més saludable poden ajudar al pacient tant a allargar el temps per esperar la pròtesi com, en alguns casos, evitar-la. Sabem que aquest tipus de patologia moltes vegades provoquen angoixa amb el pacient o una pèrdua de la qualitat de vida. Així, al Centre de Fisioteràpia La Trobada estem preparats per ajudar-te.